turisme és una activitat purament humanòmica, és una activitat de relació humana intensiva. La Covid, que precisament doncs, els protocols sanitaris, els protocols d'higiene i de seguretat en relació a la Covid, el que hem fet és posar distància i és interferir en aquesta activitat, en aquesta relació humana tan intensiva que és tan pròpia del turisme. Això ha fet que alguns dels elements clau de la qualitat i de l'excel·lència dels serveis s'hagin vist dificultats en el moment en què no hi ha capacitat d'interactuar entre els proveïdors del servei i els receptors del servei i que aquests serveis es veuen intermediats per eines digitals o eines simplement a distància, la qualitat percebuda baixa. En positiu, hauríem de dir que ens hem adonat precisament, el sector s'ha adonat que això és el seu punt fort i que en la sortida de la crisi de la pandèmia hem de sortir reforçant els aspectes humans i les persones al final, els clients són els primers que s'han adonat de dir, bueno, això no és simplement una qüestió de tenir una habitació, tenir un llit, tenir un menjar, sinó que el que li donava valor és la persona que d'alguna manera mantenia amb aquesta qualitat, amb aquesta capacitat de comprendre. Nosaltres parlem a la facultat normalment de les competències d'hospitalitat, que vol dir la capacitat, l'hospitalitat en el fons és la capacitat de sortir de tu mateix i els teus propis problemes i les pròpies necessitats per anar a trobar les necessitats d'una altra persona i ajudar en aquesta altra persona a satisfer-les. Doncs bé, l'essència de l'activitat turística i d'hospitalitat és aquesta, és gent que rep a d'altres persones i els ajuda a satisfer les seves necessitats. En aquest sentit, intensificar això, millorar en això, tothom s'ha adonat que serà clau perquè els productes turístics d'alguna manera remuntin després de la pandèmia. Per tant, tornarem a ser intensivament humanòmics, haurem generat i generarem espais híbrids nous en els quals utilitzarem de forma molt intel·ligent la digitalització per millorar aquella part que no afegeix pràcticament valor en el client i alliberar el treballador turístic per poder dedicar més temps personal als seus clients perquè hi ha operacions que fins ara les feien les persones que ja no les hauran de fer les persones. De fet, la hiperpersonalització és una de les possibilitats d'èxit que té el sector. Cada vegada serem més capaços d'oferir el producte just a la persona justa en el moment just. I això requereix una capacitat de volcar-se totalment en el client que tens al davant, la persona que tens al davant, per poder comprendre bé les seves necessitats, els seus desitjos, els seus interessos i co-crear amb ells, configurar amb ells un producte específic que respongui a això. La qüestió de repensar els productes turístics i les destinacions turístiques des de la perspectiva de la sostenibilitat, no només de la sostenibilitat mediambiental, sinó de la sostenibilitat social i la sostenibilitat, diguem-ne, psicològica per als seus residents, ens obre una oportunitat de repensar els productes turístics i fer-los més resilients.